La Societat Musical Instructiva Santa Cecília va inaugurar oficialment ahir, coincidint amb el dia de la festivitat de la patrona de la música, el curs acadèmic 2012-2013 del Centre Professional i de l'Escola de Música. El centre ha fet un gran esforç en posar en marxa un nou curs escolar, adaptant-se a la retallada de subvencions i ajudes per part de les distintes administracions. Hombre, és molt important, perquè de totes maneres ens donem a conèixer que ara la gent està tan important, més que res per demanar subvencions, que ens coneguen, després que coneguen el centre, totes les especialitats que donen, que són moltes. Sí, ha sigut molt difícil perquè els professors han tingut que perdre diners, perquè realment perdem diners, però bueno, val la pena perquè els xiquets tenen a treballar un curs escolar, l'any que ve no sabem si estarem o no estarem, però enguany de moment segueix tot igual funcionant, amb molta il·lusió i amb moltes ganes de la cosa que seguisca i sobretot que s'arreglen les coses. L'acte va estar presidit per l'inspector d'Educació Rafael González Prieto, el director territorial de Cultura, Turisme i Esport, José Alfredo Pellicer, el cap d'Estudis, Juan Sapinya, el director del centre, Juan José Ortiz, i el president de la societat, Francisco Rico. Tots van visitar les aules per tal de conèixer de primera mà el funcionament del centre. He visto las instalaciones, me llama la atención porque evidentemente es una sociedad que tiene la solera de la antigüedad. He estado estudiando un poco su historia desde 1807, es decir, ya ha hecho el centenario y yo, decir, un poco su historia por lo que se oye y tal, pues para mí es quizá una de las sociedades. Por lo tanto, es la madre de este centro, digamos, profesional, tiene el padrino, una sociedad de más prestigio, no solamente de España, ¿no? Yo creo que Santa Cecilia de Europa, y entonces yo creo que nuestros educandos están bien arropados. Lo importante es tener buenos profesores, buenos músicos, y yo sí que tengo que recordar que en la educación no solamente hay que ser músico, sino hay que ser profesor bueno de música. Yo cuando llego a los centros, a los conservatorios de música, digo a la dirección que desde las puertas de dentro tenemos que ser profesores, educadores de música, no solamente músicos. Es el mensaje que me gustaría dar hoy. En acabar la visita, els membres van dedicar un parlament en l'auditori de la societat al públic present. L'acte finalitza amb un concert de l'orquestra juvenil dirigida pel seu titular, Javier Pallàs, que tocà obres de Händel i Shostakovich. L'última part va ser a càrrec de la banda juvenil que, a més d'incorporar els seus nou actius, va oferir un repertori dirigit per Salvador Martínez, que comptava amb obres de Marquina, de Ferrer Ferran i de Loeb.